Ai, ostres, jo estic enregistrant i falta poquet. Falten 30 segons només. No sé si podré continuar enregistrant i menjar els raïms. Molt bé, doncs falten tan sols 30 segons per llegir ja. Ui! O sigui, primer hi ha el 4, eh? Sí. El quart. Ja el tenim aquí. Tercer quart i el quart. Comença les temporades, atenció. Demà ja va, recordeu. Un raïm, Primera temporada. 2, 3, 4, Cinquena. cinquena. Ja. Setena. Novena. Ja mandeu aquesta. Rona. I... Et falta una. Me'n falta una? No. Feliç any 2008. Molt bona a tothom. Són exactament... Ara sí. Ah, i ara sí que podem beure el xampany, no? Tota la felicitat del món en aquest any 2020. I ens desitgem també nosaltres un bon any. Un bon any, Raquel. Bon any 2020.